Bon amic, anem a donar l'inici a la sessió plenària del mes de març. Comencem per la part A, part resolutiva, punt 1, aprovació de l'acta de la sessió anterior. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 2, ratificar decret d'alcaldia número 2022-029 pel qual es sol·liciten les ajudes a l'IBACE en l'exercici 2022. És que estic un poc... Sí. Entonces no puc llegir, sí, que em estava molt bé. Si no es forçaré massa la veu. Llegeix jo. Vist resolució de 21 de gener de 2022 del president de l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial IBACE per a la tramitació de les ajudes per a projectes d'inversió per a la millora, modernització i dotació d'infraestructures i serveis en polígons, àrees industrials i enclavaments tecnològics amb càrrec al pressupost de l'exercici 2022 publicada al DOC número 9264 de data 21 de gener d'enguany. Resultant que els serveis tècnics han redactat una memòria valorada denominada Projecte Dotació d'Infraestructures, millora de les dotacions i servicis del Real de Gandia per al 2022 per a continuar amb les millores del polígon industrial del Real de Gandia per un import de 417.142,56 euros, la qual contempla les següents actuacions. 1. Vigilància a través de CCTV connectades a la policia local. 2. Transport públic. Cal que llisca la definició, la tenim, si voleu el títol. 3. Millora de l'enllumenat públic per mitjà de mesures d'eficiència energètica i o energies renovables. 4. Servicis contra incendis. 5. Millora de zones verdes i implantació de les mateixes i sobre el viari de zones recorreguts biosaludables. Regeneració paisatgística i ambiental del polígon. 6. Millora viària, habilitació de nous aparcaments, tiovials, vials i voreres més amples, nous accessos, passarel·les de vianants, així com operacions de remodelació que comporten les anteriors, sempre que per la seva naturalesa no perjudiquen la pròpia circulació del trànsit habitual i de les maniobres necessàries de vehicles i camions dins del polígon. 7. Senyalització i o identificació de carrers, senyalització horitzontal i o vertical de tràfic, directori d'empreses i servicis, adaptació de vials i senyalítica per a afavorir l'accessibilitat a l'àrea de les empreses implantades en la mateixa de persones amb mobilitat reduïda o dèficit sensorial. 8. Millorament millora del sanejament separatiu de les àrees residuals. En virtual de quan antecedeix resol. Primer, aprovar la sol·licitud a l'IBACE de les ajudes per a projectes d'inversió per a la millora, modernització i dotació d'infraestructures i serveis en polígons, àrees industrials i enclavaments tecnològics a càrrec del pressupost de l'exercici 2022 per a la realització de les actuacions compreses a la memòria, projecte de dotació d'infraestructures, millora de les dotacions i servicis del Real de Gandia per a l'any 2022 per un import de 417.142,56 euros. Actuacions i honoraris tècnics, IVA inclòs. Segon, la present resolució serà ratificada en la pròxima sessió plenària, donant trasllat del certificat de l'acord plenari de l'IBACE per al seu coneixement i efectes. Si n'hi ha alguna intervenció, si algú vol fer alguna pregunta, i si no, passarà a la votació.
yo os voy a preguntar, en el punt 6, la millora viària, a què refereixes en que no va preparar passarel·les de vianants i després lo d'eixamplar vials de 3 metres i mig en les vies de doble sentit i a 4 metres en les vies de doble sentit. És que no sé què és el que es pretén. Eixamplar, però no sé quin és el motiu ni com es realitza. A veure, jo crec, de totes maneres tampoc no sé, però crec que el punt número 6 considera que el que està ahí és la teoria, és el que apareix en les bases. Jo penso que en el punt número 6 la idea principal que està és això, hi ha algunes zones que estan les voreres deteriorades i la idea és arreglar-les. La paraula tècnica a lo millor és la que ve en la mateixa convocatòria, però si aneu de pronto igual. ¿No era la falta de la ninguna cantidad este punto? ¿Qué queda falta la ninguna cantidad básicamente? ¿No? Sí, pot ser que sí, Aisha. Un d'ells, sí, però el que diu de preguntar a Marta de passarel·les, que com a tal crec que no n'hi ha prevista cap passarel·la. Este punt de millora viària sobretot era el tema d'asfaltar l'avinguda de Gandia, una d'elles, i sí que n'hi ha diverses zones del polígon que la idea és, considerem, també les voreres. De manera, en la memòria, ara estem a l'espera que resolven, i la de castiga, després ja completarem exactament, però en un principi són més paraules tècniques. Però el punt número 6 sobretot és asfaltar l'avinguda de Gandia. Alguna pregunta més? Passem a votació. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat. Punt 3. Aprovació inici expedient 98/2022. Omissió, funció, interventora, factures, subministre elèctric. Sí. Vista l'existència de les següents obligacions econòmiques pendents de tramitació corresponents a factures en concepte de subministrament d'energia emeses pel mateix proveïdor, Curenergia Comercialitzador d'Últim Recurs, SAU, que segons l'informe d'omissió de la funció interventora incorporat a l'expedient es presumeixen indegudament adquirides. Ahí teniu el llistat. Cal que legisca. Vist l'informe d'omissió de la funció interventora en el qual es posa de manifest que en l'aplicació de l'article 28 del Reial Decret 424/2017 de 28 d'abril, pel qual es regula el règim jurídic del control intern en les entitats del sector públic local, procediria a iniciar un procediment de revisió d'ofici. Vist l'informe de la Secretaria Municipal relatiu a la legislació aplicable i el procediment a seguir per a, si escau, procedir a la revisió d'ofici, es proposa a l'Ajuntament ple que aprove la següent proposta d'acord. Primer, iniciar el procediment per a la revisió d'ofici dels actes continguts en el present expedient per considerar que es troben incursos en la següent causa de nul·litat. Obligacions concretes prescindint total i absolutament del procediment legalment establert. Segon, notificar l'inici del procediment als interessats perquè en el termini de 10 dies presenten les al·legacions i suggeriments que consideren necessaris. Tercer, en el seu cas, una vegada finalitzat el tràmit d'audiència als interessats, es donarà trasllat de l'expedient als serveis municipals perquè informen les al·legacions presentades. 6è o 4? Serà 4, no? Quart, remetre l'expedient a la secretaria, després de l'informe tècnic per a l'emissió de l'informe proposta. Cinquè, elevar l'informe proposta al ple, que el farà seu i sol·licitar el dictamen preceptiu del Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana. I sisè, una vegada rebut el dictamen del Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana i donat el caràcter preceptiu i vinculant del dictamen, elevar el mateix al ple. Bé, la setmana passada vam convocar el Junta de Portaveus d'intervenció i no tècnic municipal, es va comentar este punt, no sé si hi ha una intervenció o alguna coseta, abans de passar a la votació. Sí. Nosaltres s'han dit que des del Partit Popular hem decidit que anem a abstindre-nos, sabem que és una cosa que té que pagar i que no hi ha una altra alternativa, però també mirem per el poble i degut a una data de Google el poble va costar de 50.435 euros el mig. No intervenció més?
Passem a votació. Vots a favor? Abstenció? S'aprova per majoria. Punt 4. Aprovació conveni de col·laboració per a l'adhesió a la plataforma Connecta València de la Diputació de València. Hi ha 20 pàgines, ja us dic jo que no vaig llegir res, si algú té... Així en principi és seguir el tràmit que estan seguint la majoria dels ajuntaments. Si voleu passem directament a la part que està al final, no? Sí, el primer punt seria aprovar el conveni de col·laboració per a l'adhesió a la plataforma Connecta València de la Diputació de València del tenor literal següent, que el tenim així. Segon, facultar al senyor alcalde don Gustavo Mascarita Razona que la signatura de quals documents siguin necessaris per a la consecució del que s'acorda. I tercer i últim, remet el significat del present acord junt a la resta de documentació requerida a la Diputació de València per al seu coneixement i efectes. Alguna intervenció? Sí, nosaltres voldria que m'explicareu exactament què és això. Perquè és que després de llegir les 20 pàgines, entre el responsable, l'encarregado, hi ha hagut un moment en què ja no sabem això per a què és. Perquè després em va xocar molt perquè la sensació que em dona és que volen fer una espècie de fitxero Big Data, de datos no sé de qui, no sé de què. Em xoca molt que els datos que estan demanant-nos, datos de categorías especiales, salud, afiliación sindical, religión, ideología, creencias, vida sexual, origen racial, étnico, violencia de género, es demana una sèrie de datos que no sé exactament per a què són. Perquè després està parlant-me de... Està parlant-me de... És un projecte per a l'àrea de modernizació i turisme. És que no sé exactament, necessito que em doneu més informació perquè no entenc que aquesta sèrie de replegar estos datos en les àrees de modernizació i turisme. Per favor, podeu explicar-nos una miqueta més? Es trata de replegar molts datos per adherir-nos a aquesta plataforma per a fer municipis intel·ligents. Això és bàsic. Datos de qui? De moltes coses. No, de què no, de qui? Perquè s'està parlant, en un principi estava parlant-me a nivell de la corporació, a nivell municipal. És que no acabo d'entendre. Ho explica al començament del conveni, de la proposta, perdona. Un projecte per dotar d'intel·ligència serveis municipals. Mires a la instal·lació d'una plataforma de codi web que es posa a la disposició de totes les entitats locals per a la manera clau, això serà la nube eixa, no? Jo tampoc és que siga molt top. Per això voldria que ens ho explicareu una mica. L'informàtica tampoc és que... És que m'han posat xocat. Però és de la gent del poble, de la gent que treballa a l'Ajuntament, de qui s'arreglen aquests datos? És el que no sabem. I una sèrie de datos que no tenen sentit, perquè és inconstitucional que em pregunten a mi si una sèrie de datos. Jo tampoc crec que sí que vaig a pedir la cosa. No sé, per això voldríem que ens donarem una miqueta més d'informació. Doncs tota la informació que tenim és la que està en l'expedient i al qual hem tingut accés, perquè no n'hi ha més. No, sí, per això. Saps, Marta, és que no n'hi ha més. La matèria que nosaltres és molt De tota manera, jo Ha penso vingut... que les dades que es recullen allí estaran protegides per la llei de protecció de dades, que podràs denunciar a que apareguen les teves dades, que podràs rectificar o renunciar a que aparegui el teu nom si és que es tracta de dades personals, que tampoc sé si anirà per dir la cosa, però en definitiva el que es tracta és de connectar els pobles que al principi de la proposta ho diu que no tenen accés perquè són pobles menuts a tindre un sistema informatitzat de dades de tot tipus. Potser també hi haurà dades de turisme o d'ofertes culturals dels pobles. M'imagino que una plataforma gran en tot el sentit de la paraula. No es tracta de replegar dades personals i oferir-les a la gent que pensa que no va per allí el tema. No, I tot el que siga, penso jo,
dotar els pobles menuts d'una ferramenta que ells mateixos no es poden sufragar, imagini que és bo per al real. Després ja vindrà els temes personals o inclús de col·lectius que no vulguin intervindre o no vulguin figurar en aquestes bases de dades que podran denunciar-ho i desapareixerà. No, si a vosaltres us pareix genial i és més, ho especifica tot perquè mos ho hem llegit. El funcionament pressupost que en aquest moment no podem donar-vos els datos que està demanant és el que mos ha xocat. En aquest moment tampoc tenim molt detall de com funcionarà el sistema este. La idea és ara està de moda Smart City, d'acord? Està de moda això, si una ciutat com Gandia en recursos propis pot tindre tot això i en canvi la Diputació el que fa és obrir aquest ventall de possibilitats per a que mancomunitats i ajuntaments que vulguin unir-se puguin estar dins d'aquest paràmetre. És el primer pas, si volem estar o no volem estar. A part de això, jo crec que preguntes i dades personals jo que no van demanar-ne segur, d'acord? És una miqueta, però sabeu saber que des de pocs quants està el tema de Smart City i creiem en estil. La informació és esta. En la proposta, en el text ho poso. Pretén col·laborar amb ajuntaments i entitats menors perquè puguen dotar-se de tecnologia adequada per a poder optimitzar els serveis que ofereix la plataforma. Si nosaltres no ens deriven, segurament ens costaria més diners poder optar a aquesta plataforma o directament no. No, si està clar que... I és un conveni marco, que no és un conveni que ha fet el Real de la DIP, sinó que la Diputació ho ha fet, si n'hi ha 260 pares, ho ha fet en 200. Com el nostre. Està parlant que va fer-ho a 2 pobles. Sí. Però mos han xocat aquesta sèrie de datos que pregunta, per això volia saber a qui era, si teníeu algun tipus d'informació que vos havien explicat alguna cosa. El punt 1 també diu la plataforma de territoris intel·ligents connecta referida per la Diputació de València per a l'enquesta, tractament, integració, visualització i anàlisi de diferents fonts de dades que les entitats locals desitgen incorporar. És a dir, que després tu també eres l'amo de dir, vull que aparega, no sé, l'Església del Real, si arriba el cas que tu pugueres incorporar aquesta informació o que siga l'Església la que diga no vull que aparegui aquesta informació. És a dir, que són, en principi, és un conveni marc que hi ha que anar desenvolupant-lo i incorporant dades que l'Ajuntament vulgui que... Vosaltres volia que vos expliqueu si sabíeu alguna cosa més de lo que posava ahí perquè ens han xocat aquests datos que demanen. En principi és això. Tu tindràs que decidir quines dades vols que apareguen o que no apareguen en aquesta plataforma. No serà una cosa que ells diguin, anem a publicar. Tampoc fica podria incloure. Sí, igual tu pots dir no incloc res i no incloc res. Tu estàs en el conveni, però després no, per el motiu que siga, no vols incloure les dades. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat. Passem a la part B, activitat de control, punt 5, expedient 194/2022, planificació pressupostària. Es fa tots els anys, si us recordeu, tots els anys es fa una planificació de 3 anys, des d'aquest any a 3 anys més. Si voleu dir que el resol o voleu dir que el principi? Normativa. Sí, ho aprovar el pla pressupostari a mitjà termini per al període 2023-2025, d'acord amb l'informe de Secretaria d'Intervenció que obra l'expedient incoat a l'efecte, que delimita el futur marc pressupostari de l'Ajuntament, dins del qual s'ha de desenvolupar l'elaboració i gestió dels pressupostos municipals dels exercicis 23, 24 i 25. Segon, que remeta al Ministeri d'Hisenda i a Administracions Públiques en els termes exigits i es doni compte al ple en la primera sessió que tinga lloc. Punt 6. Expedient 156/2022. Tancament i liquidació del pressupost. I aquests datos, perquè com va haver un error, no sé si te'n recordes en el decret. El decret és este. Sí, Sí, potser sí.
Primer, aprovar la liquidació del pressupost corresponent a l'exercici econòmic 2021, que comprèn la liquidació de l'estat de despeses i la liquidació de l'estat d'ingressos, constant de les parts següents. Primer, liquidació del pressupost d'ingressos de l'exercici corrent. Segon, liquidació del pressupost de despeses de l'exercici corrent. 3, resultat pressupostari de l'exercici. 4, execució del pressupost i nivell de vinculació jurídica. 5, relació de romanents de crèdit. 6, relació de modificació de crèdit. 7, liquidació de pressupostos tancats. 8, romanent de tresoreria. 9, estat d'operacions no pressupostàries. 10, estat de tresoreria. I les principals magnituds del qual, conforme al que disposa l'article 43.2 del Reial Decret 500/1990, són les següents. I teniu ahí, la graella. El resultat pressupostari ajustat és de 961.524,68 euros i el romanent de tresoreria, el fons líquid de tresoreria és de 2.015.089,02 euros. Sí, i el romanent de tresoreria per a gastos generals és de 2.308.032,38 euros. Segon, donar compte d'aquesta resolució a l'Ajuntament en ple en la primera sessió que aquest se deure, en compliment del que disposa l'article 193 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 del 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals. I tercer, remetre una còpia de la liquidació del pressupost de 2020, serà 21? 21, sí. A l'òrgan competent de la comunitat autònoma i del Ministeri d'Economia i Hisenda en compliment del que disposa l'article 91 del Reial Decret 500/1990. Així no importa, no? No, es dona compte. El punt 7, donar compte decrets alcaldia. Des del número 107 de 14 de febrer del 2022 al número 180 d'11 de març de 2022. Punt 8. Donar compte, correspondència i disposicions oficials del dia 12 de febrer del 2022 fins al 11 de març de 2022. I passem a l'últim punt, pregs i preguntes. Té la paraula el grup Compromís. Sí, bueno, hi ha dues preguntes, potser una en la que us contestar que hem vist en registres d'entrada 243 i 244 és relacionat amb la planta d'aglomerat asfàltic i l'altra és relacionada amb l'extracció d'informes relacionada amb l'extracció d'àrids. Com que hi havia pendent una contestació per part vostra del plenari passat relacionada també amb el tema de la cantera, igual en aquesta explicació entra tot. I si no, era saber informació sobre aquest informe de carreteres per a la llicència ambiental de la planta aglomerat asfàltic i l'informe de Conselleria de Política Territorial i Obres Públiques referent a l'activitat d'extracció d'àrids. Són els registres 243 i 244. I després hem vist que s'ha incorporat el romanent de crèdit l'adquisició de la casa de la plaça Alberto Carmelo. És que entenem que encara esteu interessats en la compra de la casa. Si teniu previst. Encara està parlant en els titulars. Després saber com està això. Lo de la planta d'asfàltic, el passar per l'este, el passarem a Ramon i val la pena que el tècnic faci la computació, més que tot per intentar que siga el més tècnica possible. Li passarem la passada i esta i esta. I lo de la casa està tot igual. El compromís per part de l'Ajuntament és el mateix, està firmat, però estem esperant que des de la mateixa família l'advocat no està massa d'acord encara. Que en falta separar. Entonces, per això ja crec que és el segon any que ho portem el romanent. Vam fer la primera modificació de crèdit perquè per a firmar aquest compromís o aquest contracte o diguem que el poble o l'Ajuntament vol aquesta casa. En el seu moment van tindre que fer la modificació de crèdit del romanent
I es va tancar l'any 20 i la vam arrastrar, s'ha tancat el 21 i continuem arrastrant-la fins a que es pugui fer efectiva. No, està igual, ho tenim al congelador, s'ha acabat el 21, no s'ha fet efectiu i ho passem al 22. I estem a l'espera que ens puguem sentar i poder-ho fer. Però nosaltres estem a l'espera que ens diguin, ja està clar, per la família el que tenien diversos béns i immobles i volien aglutinar-ho tot i dividir-ho, cosa que nosaltres no creiem en marxa. Ese és el motiu en què el portem arrastrat. Alguna pregunta més de compromís? Partit Popular? Sí. Hem vist que hi ha una subvenció, s'aprova com una subvenció de 137.000 euros en l'enllumament del camp de futbol que ve dels fons europeus. Què es pensa fer en aquesta quantia ja que no va canviar el camp de futbol de lloc? I després també hem vist que s'ha iniciat un projecte d'obres vials a la cantera, o sigui, a la cantera Castelló, per 170.000 euros. Què es pensa fer quines són les actuacions que s'han de fer en aquest projecte? I per últim, hem vist que el procediment anterior que hem comentat de les obres vials s'havia assignat a un tècnic. Quin ha sigut el procediment per a contractar aquest tècnic? Ja que veiem que no tenim res en compte d'ell, però repetidament sol ser el mateix tècnic que fa totes les actuacions. Però quin? No sé, és objecte execució de les obres contemplades en el projecte tècnic. Del projecte Cantera Castelló? Sí, algo així, no? Sí, pot ser. De puja 168.000, no? 22 en 60. Sí. A veure, el de la Cantera Castelló va passar per plenari ja. Els dos plenaris van dir que hi havia hagut una sentència judicial a l'Ajuntament, que l'Ajuntament no tenia més, va passar per plenari. Entonces s'havia d'executar, va poder executar, n'hi havia un projecte fet en aquest moment i es va fer el projecte. Però el que va fer-se és aquesta zona adequar-la per a que estiga conforme ha dictat un jutge. Van passar com això. I algunes de les actuacions estan previstes en l'IBACE, perquè la Cantera Castelló els dos té un polígon, no en tenim dos, que hi ha tot dins del polígon i anem a intentar, per això l'Ajuntament, quan era una sentència judicial, és l'Ajuntament qui ha de fer front a això. D'ahir van fer la modificació pressupostària per a poder executar-la. I en el projecte hi ha certes coses, com pugui ser ampliació de voreres, com pugui ser potser asfaltat, com pugui ser algun tipus de càmera, que va ficar-se d'aquesta manera. Doncs va adequar-se complint la sentència judicial. El tema del projecte s'adjudica seguint els paràmetres que diu intervenció. Si vol el secretari pot explicar millor. Si de tota certa quantitat són ofertes, si vols explicar tu de quina manera s'adjudiquen. Però són contractes menors. Jo no selecciono el tècnic, jo tramite el contracte. Com són contractes menors, tu pots elegir el tècnic que més confiança tingues. Sabem que... Quina quantia és el... Ell es va contratar, jo no estava així, quan? Però quina és la quantia de posar de... Hasta els contractes de serveis, 15.000 euros més IVA. Es pot contratar directament de la persona que tu vulguis. Serveis i subministres. Obres són 40.000 més IVA. En aquest cas, jo no recordo el que va costar el projecte, perquè no me'n recordo, jo no ho sé. En este, si és per la quantitat, sí que és de veres que en el seu moment, estem parlant del 2003, 2004, 2005, ja s'havia fet alguna cosa. Ja hi havia un projecte fet, ja hi havia una feina feta, que en aquest cas l'havia fet Rafa Durán. El pare de Jonás. El pare de Jonás. En aquest moment ja havia fet una feina. Entonces, quan va vindre la sentència judicial, ens havien declarat a algo que ja estava fet, i va ser ell el que ho havia fet. Doncs per sentit comú se li va atorgar a que aquesta persona que en el seu moment havia iniciat aquest projecte, que en aquest moment s'ha acollirat. Aquest va ser l'argument per el qual no hi ha continuïtat. I respecte al camp de futbol, sí que és de veres que abans que tinguem previst fer la modificació de les normes subsidiàries, som conscients que en el camp de futbol el tipus d'il·luminat que n'hi ha consumís prou. Llavors sí que s'havia demanat una subvenció a Europa que entrava millor el fer dit canvi. Què passa? Una vegada vam veure el pressupost i veure que en qüestió d'anys
anem a passar a un altre espai, però potser aquesta quantitat no era d'invertir aquesta quantitat de diner per a que es pugui quedar, però parlant en els tècnics municipals, potser s'ha estudiat una opció de que, perquè no és viable els focus que té el camp, les torres que té el camp de futbol, l'opció de llevar els focus i ficar focus nous no és viable perquè els focus que es ficarien pesen més i hi hauria una possibilitat que aquestes torres no pogueren aguantar el pes o en el cas que farà un poc de vent que pogueren ser inclús perillós. L'objectiu principal era si es canviaven, canviar-ho tot. I una proposta que han estat mirant i que pot ser que sigui viable és canviar les torres, però que siguin torres reaprofitables, és a dir, que si es fiquen unes torres, que potser que d'ací 2 o 3 anys aquestes torres pogueren passar a l'altra zona. Doncs la inversió, encara que la feres ara, no seria una inversió a fons perdut, perquè d'ací 2 o 3 anys aquestes torres es podrien desmuntar i podrien passar a la nova zona. És la idea. Per això s'ha demanat, sempre i quan que si l'informe tan favorable de les torres que diuen que és que sí, doncs segurament es podrà tirar endavant. Això era el motiu. Per això en el seu moment s'havia paralitzat, perquè en un principi, com tot anava a fer-se així, la idea era consolidar, ficar així torres noves que es quedaven. Però al tindre l'opció de la modificació de normes subsidiàries ha sorgit aquesta nova idea per part del municipal. I pensa que ja tot... Hi ha alguna pregunta més per part del Partit Popular? L'únic que falta és tot referent a la planta i a la cantera, que li passarem als tècnics i que facin un escritet, i d'aquesta manera li podem contestar. En principi... És més administratiu, saps? Sí, o administratiu, vull dir, què és més? Jo puc explicar-ho, si vols. Pues cap problema, mira, deixem que no digui avui, jo... Pues que més o menys ho compte lo que n'hi ha de la pedrera, de la pedrera... El que vulguis, però... Hi ha tanta documentació en els expedients i que es va començar en el 2017. I es veu que l'any passat també, mentre es va reactivar, es va tornar a demanar informes tant per a lo que és la planta de l'estadi com... Eren coses... Sí, doncs es veu que ara... Però no contra el pròxim plenari, o sigui que me dona igual, no és... Estàs pensant mal que estigues... Ja, bueno, a mi no m'ha semblat perquè sí, jo sí que ho havia... No, és el pròxim plenari, no passa res. No és una cosa... Falten dos informes en cada un dels expedients. Falten els dos, l'informe de medi ambient, el d'urbanisme i el de carreteres està ja favorable. Aquests són els últims. Suposo que la tècnica ja podrien anar a la llicència. En el possible no, hi ha un dos. És que com això és més tècnic administratiu, jo quan ho pregunte... Això és més administratiu que del tècnic. Les altres no m'ho sap mal, si les podem en directe ho fem sense, però és cada més tècnica. Però mira, serà poc contestada i el pròxim pleno, si hi ha alguna cosa més, ja tindrà millor veu, ho rematem i ja està. Però si us sembla bé, moltes gràcies i bona nit. Tota la sessió.